El govern central continua sense dotar les Balears amb un règim econòmic especial. El govern central continua sense invertir en infraestructures educatives, sanitàries, de transport, ni tampoc ha dotat les competències d'educació ni de sanitat a la quantitat d'obrers necessaris per reparar tots els conflictes que dia a dia van sorgint en aquests àmbits. Expressam el nostre suport a la futura proclamació de la República Catalana. Igualment, promulgam la nostra fraternal solidaritat amb les persones que es manifestaran diumenge a Salt, Berga, Lleida, Barcelona i Tarragona en favor d'aquesta república. Estan farts. I quan van desenvolupant que estan farts, veureu com nosaltres també tenim el mateix motiu d'estar farts. Perquè estan farts de pertànyer a un estat on allò que és democràticament aprovat, primer pel Parlament català, després pel Congrés de Diputats, llavors en referèndum del poble català, el Tribunal, i posteriorment el Congrés de Diputats, el Tribunal Constitucional, d'una altra manera, jo crec que ja el podríem anomenar el Consell dels Ayatolás de les pureses de l'estat espanyol o d'Espanya. Dic que s'assembla més a d'aquell òrgan que tenen a Iran per conservar la puresa ideològica de les essències de la revolució iraní que altra cosa. No és un tribunal constitucional, no és un tribunal que ens doni unes garanties. Estan farts d'això, quan nosaltres també estem farts d'això. Estem farts que la voluntat popular, el principi democràtic popular no siga respectat per una guarda de senyors que no han estat elegits, que no són electes, que tenen el mandat caducat, que estan a les ordres directes dels partits polítics i que se'n foten de lo que vota la ciutadania. I nosaltres també estem farts d'això, que el Tribunal Constitucional contínuament ens vagi prenent el pèl a tots, tant individualment com col·lectivament. Estan cansats, ens diuen, estan cansats de ser tratats com a súbdits i no com a ciutadans per un estat que clarament i cada vegada més té la nostra llengua catalana i menysprea la nostra i la seva identitat. Estan cansats, estan farts, com nosaltres que també estem farts, de suportar un jou que ja fa més de 300 anys que dura. Els principatins han renunciat, han tingut una trajectòria en aquest sentit, però han renunciat ja a plantejar cap reforma a nivell d'estructura d'estat. La història els diu que això no és possible. Que és l'estat que tenim, estan cansats també d'haver de patir un estat europeu, que se diu europeu, on hi ha aquesta democràcia espanyola. La democràcia té una qüestió, per això, fonamental, és quan has de posar un adjectiu ja malament canta la cosa, perquè ells s'omplen la boca de dir democràcia espanyola, i clar, aquesta democràcia espanyola és una democràcia que comporta tenir un dels estats europeus on les clavegueres són més barroeres. I d'aquestes qüestions que ens posen com a exemple del seu cansament i d'aquest fart de conviure dins d'aquest estat, nosaltres encara tenim més motius. Encara tenim més motius perquè nosaltres, i ho hem de tenir clar, això ho hem de tenir clar, nosaltres som econòmicament una colònia. Nosaltres som una colònia, tenim tots els ets i els uts per ser considerats una colònia. Perquè la nostra aportació del producte interior brut de l'estat espanyol, el que va i no retorna és el 15%.
que és el criteri que segueix les Nacions Unides per determinar si un territori és colònia o no. Ja ho sabeu tots, perteneixeu a la colònia de Mallorca, Menorca, Eivissa i Formentera. Aquest és l'objectiu, hem de créixer, hem d'anar cada vegada motivant més a la gent. Això és la nostra feina i mos hi hem de deixar la pell, mos hi hem de deixar hores i hem de fer entre tots, hem de col·laborar tots i hem de fer també obertament en la participació i en l'òpera de tota la gent. No oblideu que si feim això, Mallorca, perquè parlam de Mallorca en aquest cas, serem una gran república federada dels països catalans. Som aquí perquè no vull que es pugui tornar a negar la nostra història a les meves netes, tal i com la negaren a mi. Ni vull que cap nació sigui perseguida, reprimida la seva llengua, la seva cultura i la identitat durant més de 300 anys, com ho ha estat la meva, tant en el temps de monarquia com en temps de dictadures. Ni que cap nació pugui inculcar la por a una altra, com ho han intentat fer amb el poble català. Som aquí també perquè fa més de 300 anys mallorquins avantpassats nostres perderen la vida per defensar el nostre poble, per defensar la nostra manera de ser i de respectar, per defensar les nostres lleis i la nostra dignitat com a poble. Tots els recursos emprats des d'aquell temps fins a l'actualitat serviren per apaivagar el sentiment independentista en segons quins territoris. Però l'augment de l'espoliació en temps del general i de la mala anomenada democràcia, que havia fet pensar que solucionaria la majoria de problemes, va fer que el Principat anés augmentant el sentiment independentista. Som aquí tots nosaltres per defensar el dret d'autodeterminació dels pobles. Quan defensam el dret de l'autodeterminació dels pobles, defensam un concepte universal per a tota la ciutadania. Ells, els del Principat, ja estan a punt. Nosaltres hem de treballar per estar-hi ben prest, a punt per reconstruir la República Catalana, la República dels Països Catalans. Visca Mallorca i visca Catalunya!